Moneda de canvi. Hola, benvinguts a Una mar de contes. Aquest recull d'històries salades per tota la família. Però sobretot, pels petits. Pels minyons, els xics, els nins, els fiets. Pareu bé l'orella, obriu bé els ulls, perquè la història d'avui va d'un viatge. El mar sempre ha sigut el camí per on ens hem mogut els humans, els grans i els petits. I ja s'acosta. Mireu què va passar. Un dia que podia ser avui mateix. Pel moll va arribar un home tibat que volia anar a la capital i anava amb la butxaca ben plena. Pensava tancar un negoci important. I clar, anar amb vaixell era la manera més ràpida d'arribar, sobretot si tens el vent a favor. Aquell era un home de negocis, adinerat i estudiós. Era el que se'n deia un prohom de la vila. Aquell dia volia viatjar amb el vaixell, que cobria la ruta des de la seva vila fins a la capital. Però el vaixell, el transport que tant desitjava, encara no havia arribat a port. I l'home es va tenir que esperar. Carai, això no li agradava gens, perquè esperar volia dir que perdia el temps, i ell mai perdia, perquè no podia perdre ni el temps ni els diners, perquè temps és diners, i ja sabeu que els que tenen diners també volen temps. Al cap d'una estona d'esperar, va arribar al moll un altre passatger. Un pobre, que pobret anava molt carregat. Ell també volia anar a la capital, i també hi volia anar amb el vaixell, i també volia anar a fer negocis, però tot era molt diferent. Els pobres i els rics no són de la mateixa manera. Quan ja portaven una estona esperant i el vaixell encara no havia arribat, el senyor se'l mira de dalt a baix i li diuen al pobre si li ve de gust per passar l'estona fer un joc de preguntes i respostes. Caram, en el pobre això li encantava de jugar i li va dir immediatament que sí. El ric, avesat als diners, i per fer-ho més emocionant, li afegeix al joc el fet de jugar-s'hi diners. Diners! Ai, al pobre no li feia pas gràcia, perquè ell de diners no en tenia pas, però accepta quan el ric li exposa les següents condicions del joc. Bé. A veure, mira, jo t'ho explico. Mira, fem un joc de preguntes i respostes, d'acord? Si jo a tu et faig una pregunta i tu no la sapiguessis, home, com que no vas gaire ben calçat, tu a mi em dones una moneda. Què et sembla? I, escolta, tot el contrari. A la torna, si tu a mi em fas una pregunta i jo, hipotèticament no la sapigués, jo a tu no te'n dono pas una, no? A veure, te'n dono... 100 monedes. I amb aquestes condicions, i per no semblar al senyor un poca pena, el senyor ric accepta. I ell accedeix a començar primer la juguesca. Bé. Vinga, noi, va, que et faig la primera pregunta, doncs. A veure, quina és la capital del comtat de Barcelona, Com? Repeteixi, sisplau, que m'ha enganxat per sorpresa. A veure, quina és la capital del comtat de Barcelona, va? La capital del comtat de Barcelona. Què? Que no ho saps o què? Em sembla que no. Doncs si no ho saps, vinga, ja estàs pagant, que és tal i com hem quedat. Bé, així hem quedat. Tingui. Acte seguit, li tocava preguntar al pobre. Molt bé, doncs li toca a vostè. Pregunti. A veure què li puc preguntar. A veure... Ho tinc. A veure si ho sap. Quin és aquell animal que puja a la muntanya a 4 potes, arriba a dalt a 3, baixa a 2 i es queda peu coix a l'arribar baix? A veure, com? Torni-m'ho a repetir, això. Què ha dit vostè? Que quin és aquell animal que puja a la muntanya a 4 potes, arriba de la 3, baixa a 2 i es queda peu coix quan arriba baix?
Ai, l'as, un animal que puja una muntanya a 4 potes, arribada a la 3. No sé si has vist això. Ai, deixa'm rumiar, rumio. Ai, em sembla que no en tinc ni idea de quin és aquest animal que puja una muntanya i baixa a peu coix, coi. Així doncs que no ho sap. No. Doncs si no ho sap, pagui. Aquí mateix, tal i com hem quedat. El ric, esparverat i xocat, li dona les 100 monedes trinco al pobre home. Però els que tenen diners els hi costa això de deixar anar. I exaltat i enfadat, l'engrapa per la solapa i li exigeix allà mateix que li digui quin és aquell animal que puja una muntanya a 4 potes, arriba de la 3, baixa 2 i es queda a peu coix quan arriba a baix. Jo tampoc ho sé, no en tinc ni idea de quin és aquell animal que puja a 4 potes, arriba a 3, en baixa 2 i es queda amb una. Què? Així que, senyor, tingui una moneda tal i com hem quedat. Però... Quedat, amb un bon pam de nas s'ha quedat. El senyor li han pres el pèl i el nostre pobre, més content que un gínjol, amb les butxaques ben plenes, se'n va content cap a casa seva. I se'l sentia cantar de felicitat mentre marxava pel moll, perquè si tot el que us he explicat ara no és pas mentida, doncs bé, serà veritat. I ja sabeu que conte contat, conte acabat.